ha alguna part del cervell encarregat de detectar els dolors del cervell? Aquesta és una pregunta molt interessant, perquè tot i que curiosament el cervell és l'òrgan que construeix el dolor en el cos, ell no té receptors pel dolor. O sigui que si obríssim en una operació neurològica al cervell i toquéssim el teixit neural, la part de dalt de l'escorça, la persona no sentiria dolor. I és, jo diria, l'únic lloc del cos on la persona no sentiria dolor. O sigui, que paradoxal que aquest òrgan que ens permet sobreviure al món gràcies a poder percebre dolor, just aquest òrgan, si anem a tocar-lo, ell no el sent. No? És com un misteri, però és molt interessant. No? O sigui, potser, no sé, podríem debatre molt sobre què vol dir això, però no, és el que ens permet sentir-lo a totes les parts del cos, fins i tot podem tenir això del mal de cap, que quasi un podria dir, serà mal al cervell, no? No, és un mal que es construeix a dintre del cervell per processos, alguns d'ells molt complexes, de baixada del blood flow a tota la zona, tota la regió cortical posterior, però no té a veure amb que ell tingui nociceptors o receptors que permeten transduir senyal, diguem-ne, mecànica, per exemple, energia mecànica, en senyal elèctrica de dolor. No disposa d'això.